I per conèixer en més detall quina valoració fa la plataforma Reus Decideix, impulsora de la consulta a la capital del Baix Camp, avui ens acompanya el plató de l'informatiu Javi Plana, un dels portaveus de la plataforma Reus Decideix. Bona tarda i benvingut. Hola, molt bona tarda. Èxit o fracàs de participació en aquest 15% que s'ha aconseguit a Reus? Sense cap mena de dubte, èxit. Nosaltres fem una valoració molt positiva del resultat de la campanya perquè no ens limitem simplement a fer una valoració en termes quantitatius. Per nosaltres la valoració és molt més global, molt més àmplia i inclou moltes dimensions qualitatives. Per exemple, tota la quantitat de dinàmiques que es van generar en relació a tota la posada en marxa dels col·legis, tota la participació, per tant, per nosaltres una valoració molt positiva. Podem parlar d'un perfil de les persones que han anat a votar? No, són, en tot cas, podríem dir que són ciutadans que anònimament, democràticament, lliurement, sobiranament han decidit exercir aquest vot, acudir a aquesta cita que se'ls feia des de la plataforma Reus Decideix. Perfils més sociològics no tenim aquesta dada, però en tot cas pel que es va poder veure pels col·legis crec que era molt representatiu de diferents tipologies, edats, hi havia de tot, podríem dir. En aquesta ocasió, però, diguéssim, hi havia unes de les novetats, eren que les persones a partir de 16 anys podien votar, sí. També ho podien fer els immigrants. Sí. Aquí podríem parlar de quin tipus de participació hi ha hagut a la ciutat de Reus? Sí, concretament del total de participació, aquests dos col·lectius als quals fas esmena, persones de 16-18 anys i persones que no tenen un rang conegut de la nacionalitat espanyola, les dades de participació estan sobre 200 i escaig persones de 16-18 anys i unes 300 aproximadament persones immigrants. Creiem que és una dada doncs, que a nivell de la coordinadora nacional no hem de perdre la vista que aquest és un referèndum que es fa a nivell nacional i que d'alguna forma per qüestions operatives s'organitzen diferents dates, però que forma part d'un sol referèndum. Aquests són els criteris que es van definir des del principi, els que ens han precedit, començant per Arenys, que va ser allà on d'alguna forma va iniciar tot aquest procés, i aquest va ser el protocol que es va establir en aquell moment. El còmput final, quin paper ha jugat, per exemple, el vot anticipat o aquesta urna mòbil que també ha funcionat? Sí, del tema de l'urna mòbil n'estem especialment contents perquè d'alguna forma entenem que la proposta de poder facilitar l'accés a la votació a qualsevol persona, en aquest cas amb persones amb mobilitat reduïda, és molt congruent amb el plantejament de la consulta, que és un plantejament de participació, que és un plantejament d'inclusió, de tenir en compte que totes les persones puguin participar. En relació al tema del vot anticipat, certament el percentatge de vot anticipat en relació al percentatge total de votació ha estat molt elevat, podríem dir gairebé el 50%. Això té moltes possibles lectures, d'alguna forma pot voler dir que realment quan tota la quantitat d'activitats que s'han fet, penseu que s'han fet activitats en instituts, en casals de gent gran, als barris, al mercat, en diferents zones, és a dir, d'alguna forma s'ha treballat molt el tema del vot anticipat perquè de sempre un dels objectius, ho podria dir una de les obsessions de la plataforma, ha estat fer arribar al màxim la nostra proposta a tota la ciutadania. Esperaven una participació major en qüestions com, per exemple, el fet de que el Tribunal Constitucional fallés en el seu intent de treure una sentència contrària a l'Estatut? És a dir, persones desencises que, doncs, les empenyés a anar a aquesta votació? Sí, lògicament la consulta es dona en un context en el qual passen moltes coses, a molts diferents àmbits i a molts diferents nivells. Tot el que passa d'alguna forma afecta. El que passa que nosaltres no voldríem caure, des de la nostra òptica, segurament en l'error de voler atribuir una sola motivació o voler centralitzar molt una motivació en el tema del votant. Alguns feien la pregunta de dir, bueno, això representa que un 14% aproximadament, que és el percentatge de votació dels reusencs, vol dir que són els catalans emprenyats. No, per nosaltres aquesta no és la lectura en absolut. Nosaltres no fèiem una convocatòria des de la reactivitat, sinó que fèiem una convocatòria just al contrari, des de la il·lusió, des de la participació, des de la crida a la ciutadania, perquè d'alguna forma expressés lliurement la seva opinió. Segurament alguns dels votants tindran aquesta motivació vinculada al tema de la sentència del Tribunal Constitucional, però no voldríem reduir en això. Segurament les motivacions són tantes i tan diverses com persones han votat. Han parlat ja amb els organitzadors d'altres consultes que s'han fet a nivell de comarca, fins i tot més enllà? Sí, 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 tenim contacte amb diferents plataformes i en general la percepció més enllà de la dada estrictament del percentatge de participació, que potser a nivell dels mitjans és la més rellevant, ara per exemple veiem les estadístiques, per nosaltres insistim molt i té molt de sentit, no és només discurs, realment ens creiem que és així, tota la part més qualitativa, tota la part de mobilització, tota la part, pensem per exemple que d'aquest centenar de gairebé d'entitats que s'han adherit, la immensa majoria d'elles prèviament a l'adhesió ho han passat per la Junta, ho han passat per l'Assemblea, per tant són centenars i centenars
centenars de persones que han parlat, que han debatut, que s'ha votat, independentment de que al final s'hagin adherit o no, perquè al final el resultat, si ens ho mirem des d'un punt de vista estrictament vinculant, tampoc té un efecte immediat a curt plaç. Però en canvi sí que tota aquesta dimensió pedagògica, tota aquesta dimensió en la qual d'alguna forma se n'ha parlat, s'ha estat debatent, independentment de que sigui sí o no, fins i tot per nosaltres hi ha un 732 de participació, en concret 963 persones que han votat que no, i n'estem molt contents, eh? Tant de bo haguessin sigut més, perquè això hauria volgut dir que hauria hagut més participació, perquè nosaltres convidàvem a tota la ciutadania a participar. No voldríem que fos només una festa per convençuts, voldríem que fos una cosa seriosa i una convocatòria a tota la ciutadania. Una última qüestió per acabar. Un cop feta la consulta, la plataforma Reus Decideix desapareix o continuarà amb activitat? Sí, una vegada feta la consulta, la plataforma es dissol, eh? Ara estem pendents dels últims serrells, quadrar tot el tema dels balanços, el tema dels números, convocarem tots els voluntaris, però la plataforma com a tal, una vegada resolts aquests últims temes, es dissol, i des d'aquest punt de vista entenem que és important que així sigui, perquè totes les coses tenen un principi i un final, i aquesta plataforma es va crear específicament per posar en marxa, per portar a terme la consulta, ho hem fet tot el bé que hem pogut, i d'alguna forma la raó de ser de la plataforma com a tal s'acaba i per tant la plataforma es dilueix. Ja, però no ho hem de deixar aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat avui al plató de l'informatiu. Moltes gràcies a vosaltres.